Aquestes meves pàgines, record del meu viscut, les ofereixo a la memòria dels màrtirs immolats i perseguits en defensa de les llibertats de Catalunya. Avui, diada de l'11 de setembre de 1977, per Catalunya, per la nostra llibertat. Lola Anglada és una polifacètica artista catalana, polifacètica perquè ha treballat totes les arts i les diferents tècniques, compromesa amb la República, en el Comissariat de Propaganda de la Generalitat dirigit per en Miravitlles, per exemple, també compromesa amb el catalanisme i també una dona que, malgrat els entrebancs que se li van anar posant, no va deixar mai de treballar i de dedicar-se a la seva obra artística. Lola Anglada, des de molt petita, va veure que era una artista del dibuix, de la pintura, que podia reproduir fàcilment, ràpidament i molt bé el que veia. I, per tant, va descriure tota la seva vida dibuixant-la. Idees, contes, objectius... Per tant, les memòries s'haurien de llegir d'una manera diferent a com se planteja una memòria escrita. És a dir, en realitat, la lletra, la redacció, il·lustra l'obra i no al revés. Lola Anglada ha estat la primera dona il·lustradora professional, no només de Catalunya, sinó també d'Espanya. I, per tant, és important que es conegui, que es popularitzi la seva figura i la seva obra, i aquí es pot trobar una petita mostra, perquè no hi ha un catàleg raonat, per les artistes joves, les artistes que comencen ara, perquè és una manera de tenir un referent femení, una dona que s'ha dedicat a la il·lustració des de fa molts anys, que s'hi va dedicar, i per tant és una manera de fer genealogia femenina, de buscar aquelles artistes del passat i donar-s'hi, popularitzar-les i poder-les estudiar, i per les noies joves és un mirall, un mirar-se. Com era? Roja, separatista i perillosa. La reclusió degué ser terrible. L'entorn ideològicament no la va acceptar, però tampoc la va acceptar com a dona, perquè era una dona excèntrica que no responia a lo tradicional, no tenia fills, no estava casada, etc. Llavors degué ser terrible. Però al mateix temps que ella va dient estic presonera i estic tancada en una gàbia, la gàbia era Tiana i la seva casa, en el mateix temps deia jo faig d'aquest racó el meu paradís lliure on jo mantenc les meves idees, les meves coses, els meus principis i segueix fent el meu art sempre lliure cap a Catalunya i per Catalunya.